d'avui i us tindrem informat de com continuarà la cosa. Nosaltres, en principi, farem una reunió del comitè de vaga, de la vaga que van convocar d'ahir i d'avui, i us direm com farà la cosa. La setmana que ve segurament que proposarem concentració als centres de treball i continuarem la lluita. Ja sabem que venen festes de Nadal i que la cosa serà complicada, però mantindrem la lluita i al gener això no pot acabar, hem d'acabar i tombar el preacord. D'acord? O sigui, la setmana que ve concentració als centres de treball segurament i de cara al gener no descartem la convocatòria de vaga indefinida. Repítelo. Ja tenim... Ja sabem que hi ha un sindicat que sí que té convocada una vaga indefinida, però i altres sindicats no. Nosaltres el que volem seria que a partir del gener tots els sindicats anéssim a una. Si no, jo penso que si convoquem hem de posar-nos d'acord per convocar tothom. Si convoquem un per aquí i un altre per allà no anirem al catxofea. Avui hem estat aquí un munt de gent de tots els col·lectius i jo penso que és la manera de seguir de fer força. Si continuem units guanyarem.